Hola, bona tarda. Benvinguts una vegada més a les Jornades Gastronòmiques de les Roses. Enguany, tal com dicta la normativa, ho farem de manera virtual, però no per això serà menys interessant. Seguint una miqueta la línia que vam tenir l'any passat, us presentem diverses receptes que esperem que pugueu gaudir i fer a casa vostra. Hem escollit una recepta molt senzilla. Comencem amb un ceviche. En aquest cas tindrà un toc bastant especial. Per fer aquest ceviche farem servir gambes, gamba vermella en aquest cas, una miqueta de llet de coco, farem servir moniato en dues textures, després us explicaré com ho fem, una mica de ceba vermella, farem servir llimes, uns quicos i un parell de picants diferents. En aquest cas jo us he portat un ají amarillo i un jalapeño. Hi ficarem un toc de cilantro i, com no, li donarem el nostre toc de la cuina de les roses amb unes gotes d'aigua de roses i una miqueta d'essència per acabar de potenciar aquest sabor. Dit això, presentats els ingredients, començarem a elaborar i primer de tot nosaltres el que farem serà pelar aquestes gambes tan fantàstiques que tenim aquí. Podem reservar els caps per donar potència de sabor. Si ho desitgeu, podríeu agafar els coralls que trobem a dintre dels caps i exprimar-los a dintre del mateix suc, la mateixa salsa. Això no és a gust de tothom, per tant nosaltres avui no les farem servir, però les podríem utilitzar per això o bé per fer un brou a posteriori si a casa voleu fer alguna recepta que em porti. Nosaltres les estem pelant, en aquest cas no les marcarem, no les cuinarem a foc, però sí que estaran cuinades per aquest àcid d'aquesta llima que exprimirem d'aquí una miqueta. Molt important, jo no sé vosaltres, però a mi em passa que la tripa de la gamba em resulta bastant desagradable, així que nosaltres, seguidament, després d'haver-les pelat, el que farem serà treure aquesta tripa vermella i aquesta línia que les atravessa. Això són petits detalls que marquen una mica la diferència. Moltes vegades ens passa que ens resulta desagradable i no ho canviem. És, ja veieu, molt fàcil de fer. Vale? Senzillament, una miqueta de paciència. Un pic ho tenim tot net. Aquestes gambes, que són de tamany bastant petit, les podríem fer senceres. Jo, en aquest cas, el que faré serà un tall ben bé pel mig, d'acord? I amb això ja tindríem les nostres gambes a punt per fer el ceviche. Les reservarem per fer el següent pas. Seguidament, el que farem serà tallar la nostra ceba vermella. Ceba que té un color ben atractiu. Una ceba que curiosament al nostre país fem servir poc, tenint en compte que som bons productors de ceba vermella. Estaria bé que la comencéssim a incloure una miqueta dins de tot el que és la cuina de casa nostra. Vinga, doncs, un cop pelada, es tracta, molt important, de tallar-la molt, molt fina, d'acord? Com us deia, és molt important fer un tall molt prim perquè després no sigui desagradable. Molt bé, amb això per una ració en tindríem més que de sobres i el que farem seguidament serà posar-la a marinar. Al moment que marina, aquesta ceba perd la fortor, la picor. I com ho marinarem això? Ho farem amb el suc de llima que anem a exprimar a continuació. Seria interessant ratllar la pròpia pell. En aquest cas, jo li vull donar protagonisme a la nostra aigua de roses i no n'hi posaré. Però ja sabeu que això sempre a gust de qui l'ha de fer. Seguidament, amb aquest aparell tan fantàstic, si no en tenim a casa, un exprimidor normal ens serveix sense cap mena de problema. Exprimirem i traurem tot el suc de llima. És interessant que hi hagi bastant suc de llima, no escatimem amb això, és el que ells anomenen la leche de tigre, el suc aquest que ens queda després tan fantàstic que encara que ens sembli que pot ser molt àcid, nosaltres en aquest cas hem fet una versió per tots els públics, a l'afegir-hi la llet de coco li matarà un puntet aquesta acidesa. Molt bé, un pic tenim això.
Deixarem la ceba aquí una miqueta i s'anirà coent. No es tracta de deixar-ho molta estona perquè ens interessa que tingui aquest punt cruixent. I nosaltres ara hi afegirem els altres ingredients. En aquest cas, per potenciar aquest sabor que estàvem dient, ens interessa una goteta d'aigua de roses que ens donarà un sabor molt interessant i hem dit que faríem una versió per tots els públics. En aquest cas, hi afegirem una miqueta de llet de coco, matarà aquesta punta àcida i ens ajudarà a que quedi tot una mica més amorosit. Això ja ho tenim, ho deixarem aquí i passarem a afegir-hi la resta d'ingredients. A mi personalment m'agrada molt el picant que ens dona l'ají amarillo, però si hi ha algú que tingui un problema amb el picant, que no li agradi tant, en comptes d'afegir-hi ají amarillo, podríem substituir-ho per aquest jalapeño que us he portat aquí. Pica una mica menys. Si encara ens sembla que és prou fort, el que hauríem de fer és ficar sempre la part més allunyada de les llavors perquè no notem tant aquest picant. Seguidament, en aquest marinat d'aquí hi afegirem el coriandre. ¿Vale? És important, a mi és una herba que em sembla molt interessant, super aromàtica i que fan servir moltíssim. Personalment, com que m'hi agrada, n'hi poso bastant. Això al gust del consumidor. Ho piquem a grosso modo, no cal que sigui molt petit, n'hi ficarem una miqueta més, hem dit que n'hi posaríem bastanta quantitat i hauríem d'intentar que no hi anessin les branques més gruixudes. Llavors, això ben picadet, sense que sigui pols, important trobar-li, d'acord? I passarem a ficar-ho a dins de la nostra marinada. Molt bé. I afegirem aquest coriandre. Hi ficarem tot i acabarem de barrejar aquests ingredients. Això ja ho tindríem a punt. Ara és important deixar això reservat fins al moment d'emplatar perquè les nostres gambes són bastant petites. Si les deixéssim posades molta estona quedarien cuites, massa estovades. El que dèiem abans, si hi ha algú que no li agrada el peix completament cru, les podríem marcar, fer un cop de planxa molt, molt, molt lleuger, d'acord? Inclús ajudaríem a que es potenciés una miqueta aquest sabor. En aquest cas nosaltres fem un ceviche clàssic, diguem, d'acord? Molt bé, doncs estem gairebé a punt pel nostre plat, és molt fàcil. Aquí hi afegirem les gambes que teníem prèviament pelades, ho remenem. Ho deixarem reposar 2 minutets, just el temps que necessitem per acabar de preparar els ingredients que formaran aquest plat. En aquest cas hem agafat uns moniatos, també molt típic dels acompanyaments tradicionals dels ceviches peruans, d'acord? Nosaltres l'hem bullit, depenent del tamany del moniato, necessitarem una estona més llarga o menys. Senzillament, punxar, veure que queda tendre i que ens serveixi perquè et doni aquest punt de cocció interessant. Molt bé, passaríem gairebé a emplatar el nostre plat, sí? El col·loquem en el fons, seguidament hi afegirem el nostre ceviche. Ja ha reposat una estoneta, el tenim aquí a punt i, evidentment, farem que tingui un puntet d'estètica, sempre és interessant, encara que sigui per nosaltres mateixos, i que hi trobem les gambes, sempre és el que ens ve més de gust. Penseu que això avui ho hem fet amb gamba vermella, però vosaltres ho podeu fer amb el peix que us agradi més. Acabarem aquest plat donant un toc cruixent i afegirem uns quants quicos i culminarem aquest plat amb 4 xips que hem fet de moniato, l'hem fregit i per donar una punta de color, com no, uns filets de germinat de remolatxa.
Espero que us agradi. Espero que la feu a casa i que la podeu disfrutar en família aquest estiu tots plegats. Moltes gràcies.